Quan em vaig jubilar l'any passat, vaig escriure un llibre completament diferent al que jo he fet sempre. Jo m'he dedicat a la ciència política i després de la jubilació he escrit un llibre sobre les emperatrius romanes, perquè a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció la història de la Roma antiga. I a la crisi del segle III, que té algun paral·lelisme amb la situació actual, salvant les enormes distàncies, crisi econòmica, crisi de valors, pressions migratòries. Aquestes dones, les Júlia Sever, van tenir un protagonisme extraordinari, que ni abans ni després es va veure. I d'ella sobresurt en particular Júlia Domna, la dona de Septimi Sever. I aquest protagonisme polític, amb emperadors, alguns desequilibrats, el cas d'Heliogàbal és el més clar, o Caracalla, que va ser un tirà, aquestes dones van tenir una gestió molt raonable, i això va salvar l'imperi. I per això m'he fixat en aquestes dones i he fet aquest llibre.